Una seixantena d'autores i autors locals s'han fet la fotografia de la revetlla literària de Sant Jordi al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. Un acte organitzat per la Biblioteca Fages de Climent que ja ha arribat a la seva desena edició. Tots aquests llibres que heu publicat enriqueixen dia a dia el fons local de la biblioteca i la feu particular i única del territori. La col·lecció local és la memòria de la comarca per a les generacions actuals i futures. La Biblioteca de Figueres, ho deia Benati, el proper dia 2 de juliol complirà 100 anys. Primer la seu del carrer Ample i l'actual edifici que hi ha doncs, a la plaça del Sol, que es va inaugurar l'any 2000. Han estat 100 anys de cultura i servei a la ciutat, de contacte amb la ciutadania i de consolidar una societat més culta, més educada i més cívica, imprescindible en el món que vivim actualment. En aquesta trobada també hi ha hagut música en viu. Eduard Iniesta i David Alegret han musicat poemes de Maria Mercè Marçal, Sònia Moll, Rosa Leveroni, Teresa Noguer i d'altres. Poesia és femení, esgarrapant paraules. L'objectiu d'aquest concert no és rendir tribut a les dones poetes pel fet de ser dones, sinó més aviat evidenciar que sent dones i amb tot el que això suposa en una societat que encara ara deixa signes del seu masclisme, ens han deixat i ens deixen poemes d'una qualitat catedralícia. Cremen endins les llars enceses profundes. Cremen endins les llars enceses profundes. Aquesta tova que t'hi fa vermella, taronja, és el foc. Aquesta tova que t'hi fa vermella, taronja, és el foc. Les plomes blanques.